classe de català estem estudiant les síl·labes. I ara la paraula cassola la vaig a separar. I la paraula cassola té 3 síl·labes i per tant és polisíl·laba. I la síl·laba tònica és so. I les paraules àtones són... Les síl·labes àtones? Les síl·labes àtones són les que sonen més fluix que la tònica i són cas i la. I per tant, com és la penúltima, serà l'Anna. Molt bé.